El calendari cívic ve subratllat avui com el Dia Internacional de la Música i arran d'aquesta celebració he de dir amb rotunditat que la sinfonia política que s'hi viu ara mateix a molts punts, a massa punts del planeta, no acaba de tenir harmonia degut a l'ascens de les sensibilitats ultradretanes quan no feixistes. Hi ha massa dissonàncies socials i segurament per això és que els votants abandonen les posicions de centre-esquerra i s'apunten als discursos populistes de la ultradreta, no sols al País Valencià, sinó també a Polònia, a Hongria, a Itàlia, a Àustria i fins i tot, i darrerament, a Argentina, amb l'ascens a la presidència del tal Milei. No hi haurà cap persona o institució que agafi la batuta i pare aquesta orquestra dissonant. Si ho aconseguirem, els habitants, tots els habitants del planeta, ho agrairíem.